estem justament a l'edifici conegut com el Moravit de Marxuquera. És un edifici que evidentment no és un Moravit, però així es va identificar als anys 60 quan per primera vegada el van descriure. És un edifici etnològic de finals del segle XVII que ha estat vinculat a diversos usos agraris, agrícoles del territori rural de Marxuquera, és a dir, del món vinculat al camp, al conreu, a la ramaderia i a tots els treballs del camp. Es tracta d'un edifici que ha tingut molts usos al llarg del temps, però que avui en dia estem intentant potenciar-lo per a que es convertisca en un centre d'interpretació de la vida al camp i la vida rural en Marxuquera, per a que tota la gent que ens visite pugui conèixer també com és no només la ciutat de Gandia, sinó també el seu territori rural. Una volta al mes, dins del nostre programa de visites al patrimoni de Gandia, organitzem les visites guiades al Moravit de Marxuquera, de la mateixa manera que s'organitzen a la Cova del Parpalló, al Castell de Bairén o a la Torre dels Pares, i a través de la pàgina web de visitgandia.com les visites la gent pot inscriure's ràpidament, sense problemes, i vindre a veure-la